Soc Consol Castillo. Tinc 51 anys i 2 fills. He treballat durant més de 20 anys a Burjassot com a professora de València. Soc, com tu, una dona que viu a València i que considera que aquesta ciutat es mereix un alcalde com Joan, capaç d'atendre els ciutadans a peu de carrer i de fer-los participar en les decisions que els afecten. Als nostres barris falten instal·lacions esportives i d'oci per als nostres joves, llocs on poder reunir-se. Falten centres de dia per a les persones majors i escoles infantils municipals on poder conciliar la vida laboral i familiar les parelles que no poden o no volen dur els seus fills a les escoles privades. Soc valencianista. M'agradaria que València potenciara el seu bagatge cultural, el seu passat i també el seu futur, lluny dels grans esdeveniments i de l'especulació. M'agrada València per les seues possibilitats, perquè encara hi ha molt per fer.